La idea era treballar, dic, obres de música de cambra i sobretot que fossin obres, per això el títol és Grans obres i amb joves talents, és a dir, obres, evidentment, obres molt pensades perquè ells les poguessin afrontar, no? Però, evidentment, la novetat és que, clar, no és el mateix sortir en concert tocant, diguem, en un projecte orquestral, que treballes altres coses, que sortir doncs, només amb un grup de cambra, més en plan solista, no? Nosaltres toquem un quartet de Mozart que està en re major i és per flauta, violí, violoncello. És a dir, normalment un quartet de corda seria dos violins, viola i cello, i aquest cop un violí està substituït per una flauta, que faria com la funció del primer violí una mica de solista, per així dir. Llavors, bueno, com és Mozart, és així clàssic, hi ha un munt de passatges amb un munt de notes, i s'ha anat molt quadrat, però alhora s'explica molta música, perquè tot el que feia Mozart eren com òperes. Crec que el seu moviment és un moviment més tranquil que els altres, i és té un punt màgic, diguem, ja que es crea un ambient d'ecos molt, molt interessant entre les dues guitarres.